El president Mas i l'alcalde Trias han conegut de primera mà la formació dels estudiants de pastisseria i fins i tot han gosat practicar. Moments abans d'inaugurar Barcelona Resident, la nova residència d'estudiants que impulsa el gremi de pastisseria de Barcelona. Ubicada en ple Born, al carrer Tantarantana, conserva algunes parts i arcs interiors de gran valor de l'antiga caserna de Sant Agustí. Les noves instal·lacions permeten acollir-hi fins a 42 estudiants, investigadors i professors que vulguin venir a fer una estada aquí a la ciutat. També s'ha aprofitat per ampliar l'actual escola de pastisseria del gremi. Tot plegat per seguir apostant per l'excel·lència en la formació i dinamisme dels estudiants, com subratlla l'alcalde. I això jo crec que és molt important, que els estudiants facin pràctiques a empreses i, a més, vosaltres ho feu amb un plantejament que a mi com a alcalde em satisfà d'una manera molt especial, siguent capaços d'apostar per l'excel·lència, siguent capaços per ser un referent, siguent capaços de la internacionalització. Em dèieu que el 40% de les persones que venen aquí doncs són de tot el món, i especialment de Sud-amèrica. No? Pel president català té doble mèrit, diu, fer ara aquesta residència. Igual que vosaltres, si en aquest país hi ha idea i projecte, i en els propers dies es veurà que, més enllà de si s'està més o menys d'acord amb el que es defensarà o no, hi ha capacitat de fer pinya, si això, un gremi, una empresa, una entitat o un país ho té, idea, projecte i capacitat de fer pinya, tot és possible. Dues claus grans de xocolata servien per obrir simbòlicament les portes d'una residència que rebrà ja els primers estudiants en els propers dies.